Us explicaré una situació amb la qual serà fàcil que us identifiqueu, ja sigui perquè ha passat a la vostra família, algú que coneixeu o fins i tot vosaltres mateixos. El matrimoni format per la senyora Trini i el senyor Josep estan gaudint dels seus anys de jubilació, però ara comencen a fer-se grans i ja tenen algun problema de mobilitat, les seves capacitats cognitives comencen a ressentir-se. En definitiva, necessitarien algun suport en les seves activitats de la vida quotidiana. Qui els podria ajudar? El treball social és una disciplina que va néixer lligada a donar respostes a les necessitats, especialment material, de les persones més vulnerables de la societat. Històricament, aquesta ha estat la seva funció principal, però en l'actualitat, el treball social intervé en demandes molt variades de tota la població, amb independència del seu nivell econòmic o d'altres consideracions. És cert que el treball social continua posant èmfasi en aquelles persones i grups més vulnerables i amb risc social, però, com dèiem, el treball social abasta a tots els sectors de la població perquè vol promoure els drets de les persones i dels grups. Des d'aquesta perspectiva, allà on hi ha persones, grups, el treball social té sentit de ser-hi. Sempre des del compromís ètic, responsable i respectuós, el treball social vol donar suport a persones i grups que es troben en situacions complexes o de canvi vital i que necessiten d'un acompanyament professional. Algunes d'aquestes situacions són derivades de la violència de gènere, persones sense sostre, persones dependents, famílies que inicien un procés d'adopció, problemes en salut mental, immigració, persones que es troben en un centre penitenciari i amb les seves famílies. Seria gairebé impossible fer un llistat exhaustiu de totes les situacions en les quals pot intervenir el treball social. Però si haguéssim de resumir-ho, podríem dir que el treball social intervé en atenció directa a persones, famílies i grups que es troben en situació de vulnerabilitat social o que necessiten de la mediació per resoldre els seus conflictes, i això en qualsevol moment del seu cicle vital, des de l'infantesa fins a la senectut. També detecta necessitats en la població per tal d'orientar a polítiques socials. Per tant, treballa en xarxa amb altres professionals, com ara educadors socials, juristes, psicòlegs, personal sanitari, sociòlegs, per tal de millorar el benestar dels ciutadans. També realitza dinamització comunitària, és a dir, impulsa accions sorgides en la pròpia comunitat que tenen com a finalitat la millora d'algun aspecte de la vida col·lectiva i del territori. I també participa en plans d'intervenció i en projectes de recerca, sempre amb l'objectiu de millorar el benestar de les persones, grups, en definitiva, de la comunitat. El treball social és clau per assegurar l'estat del benestar, no tant com a proveïdor de serveis, sinó especialment com a professió que busca dotar d'eines a les persones, als grups, a la comunitat, perquè siguin ells mateixos el promotor del seu propi canvi. Per la seva formació interdisciplinar, ell o la treballadora social té una àmplia visió de les situacions, està especialitzat en la detecció de necessitats socials i en promoure solucions que impliquin els seus protagonistes. Si recordeu la situació de la Trini i el Josep que he explicat al principi, aquí un treball social visitaria a la família al seu domicili, parlaria amb ells, escoltaria què necessiten, avaluaria la seva situació i buscaria els recursos pertinents. I si cal, també la col·laboració d'altres professionals per tal de garantir el màxim d'autonomia i benestar possible. Veiem, doncs, que el treball social promou la qualitat de vida de les persones i grups sempre des de la perspectiva dels drets humans. Tothom pot necessitar del treball social en algun moment al llarg de la seva vida. I allà hi serem.